Continuem amb els actes que fa més d'un any que s'estan preparant des de diferents serveis de l'Ajuntament, del Consell Comarcal i a moltes altres entitats. Agrair a tothom aquells inicis d'aquell grup de sants que es va fer des de Barcelona, perquè gràcies a aquest grup impulsor doncs podem tirar endavant tots aquests actes per commemorar el 175è aniversari del tren de la primera línia Barcelona-Mataró. Avui ens acompanya la senyora Marta Rovira, consellera delegada de Cultura del Consell Comarcal del Maresme, benvinguda. També el senyor Alexis, autor i coordinador de l'edició i director de l'Arxiu Comarcal del Maresme. El senyor Manel Cusats, autor també del llibre, benvingut, senyor Manel. I el senyor Xavier Nubiola, de Castellarnau, també autor del llibre, benvingut, senyor Xavier. I moltes gràcies per estar aquí. Jo voldria... Bueno, a part del llibre d'avui, volia destacar tots aquests actes que estem portant a terme durant aquestes setmanes. L'altre dia feia el Tapadrem, que és aquesta ruta de la tapa, diferents exposicions aquí a Can Balagüer, també al Museu de Mataró. Vam fer una tertúlia molt interessant també a Mataró Visual amb el senyor Alexis, el senyor Manel, que també estaven presents, i la veritat és que és un goig escoltar-los perquè són una font de saviesa. Avui crec que comença també el NEM, a través del NEM, l'Escape Room, si no recordo malament, i presentem aquest llibre i demà també, com els deia abans, fem aquest nou congrés sobre la història del ferrocarril. Un munt d'actes que espero que gaudeixin. Abans de cedir la paraula al senyor Alexis, m'agradaria fer una breu presentació dels autors del llibre, perquè es diu aviat quan es publica un llibre, i ho dius en 10 segons, però l'esforç que hi ha al darrere és enorme. Per tant, ho diré en menys d'un minut, però jo crec que val la pena reconèixer la trajectòria i, com deia, la saviesa de tots tres. El senyor Manel Cusats és un destacat historiador i periodista mataroní, conegut per ser el fundador i membre actiu del diari El Maresme. Al llarg de la seva carrera va ser corresponsal de diverses publicacions, com Teleexprés, El Correo Català, El Noticiero Universal, Avui i Presència, de Girona, ampliar la seva influència en la difusió de notícies i esdeveniments. La seva narració meticulosa i apassionada contribueix significativament a la comprensió de la història política, social i cultural de la nostra ciutat. Al llarg de la seva vida, l'escriptor ha rebut diversos premis. Entre aquests, el Premi Luro, el 1995, el Premi Manuel Serra i Moret, de la Generalitat de Catalunya, el 1997. Biògraf de Miquel Viada i Muñoz, el trobem avui aquí com a coautor del llibre. Benvingut i moltes gràcies, senyor Manel. El senyor Xavier Nubiola és enginyer industrial i un destacat expert en el món ferroviari. La seva passió per aquest sector es reflecteix en la seva gran tasca com a divulgador. La seva col·laboració continuada amb el Cercle Històric Miquel Viada ha estat fonamental per difondre coneixement i comprensió sobre aquests aspectes clau de la història industrial i ferroviària, contribuint a preservar la riquesa del nostre patrimoni cultural. Ha escrit nombrosos llibres i assaigs que enriqueixen el coneixement de la història del ferrocarril. La seva passió i dedicació a la investigació i l'escriptura ha contribuït de manera significativa a preservar i compartir la importància d'aquest mitjà de transport en el desenvolupament de la societat. Les seves obres són una valuosa font d'informació que il·lumina l'evolució del ferrocarril i el seu impacte en la història industrial i cultural, deixant una empremta perdurable en la comprensió d'aquest aspecte fonamental de la nostra herència. Gràcies, senyor Xavier, també per acompanyar-vos aquesta tarda. I finalment, el senyor Alexis Serrano és avui l'arxiver i director de l'Arxiu Comarcal del Maresme, a més de ser professor a la Facultat Antoni Gaudí. Ha estat director de la revista Singladures i coordinador de les publicacions de l'Arxiu Comarcal del Maresme. La seva trajectòria també inclou treball en els arxius judicials de la Ciutat de la Justícia de Barcelona i l'Hospitalet. Amb una llicenciatura en Història i una altra en Arxivística i Gestió Documental, Alexis Serrano ha escrit nombrosos llibres, tant en solitari com en col·laboració. La seva obra és de gran interès històric. Destaca com a gran divulgador amb una pedagogia especial que ens permet entendre allò que va succeir en el passat. Moltíssimes gràcies també, Alexis, per estar avui aquí amb nosaltres. I per acabar, recordin comprar el cupó de la OCE també el dia 28, o sigui, cosa que toqui. Moltíssimes gràcies i per haver-hi de la presentació. Bé, bon vespre a tothom. La veritat és que fa goig tenir la sala tan plena.
en un d'aquests actes que d'alguna manera ve, no diré a cloure, però d'alguna manera podria ser, tot un seguit d'activitats que hem estat duent a terme doncs amb els nostres partners privilegiats aquest any, que són el Centre Històric Miquel Biar. Tots saben que hem estat duent a terme doncs, tot un seguit d'un cicle de conferències, portem mesos, i bé, encara en tenim de convocades unes quantes més, i hem intentat donar veu doncs, a les primeres llances en matèria ferroviària del nostre país, des de moltes òptiques, no? Perquè ja sabeu que cada qüestió es pot mirar, cada qüestió d'un prisma es pot mirar des de moltes cares, i el ferrocarril, òbviament, també. Nosaltres, aquesta setmana, d'alguna manera, venim a culminar tota una sèrie de feines que hem estat fent de forma més o menys callada, de forma més o menys amagada, és aquesta feina que fem als arxius. Primer, de posar en ordre els nostres propis fons. Segon, doncs, treballar doncs, en fons que han vingut. Concretament, molt destacable és el fons de col·lecció del senyor Xavier Oriola de Castellarnau, que s'ha dit tota la seva col·lecció familiar i a l'arxiu comarcal, i ara ja és de consulta pública per tothom, perquè està en línia i per tant tota aquesta documentació que hi ha anat aconseguint al llarg de la seva vida dedicada doncs, no només a la col·leccionar i prou, sinó a col·leccionar i a més donar context doncs, tota aquesta documentació ara ja és pública per tothom, insisteixo. Ve a cloure aquesta sèrie d'activitats. Una de les activitats, una de les més destacades, una de les més lluïdes potser ha sigut doncs, l'exposició que tenen a la planta baixa, que hem fet en col·laboració amb el Museu de Mataró, que és una exposició amb dues seus, a Can Serra i a Can Paduet, una exposició centrada en peces, en objectes al museu, com és lògic, això és un museu, i una exposició doncs, centrada en documents, la de l'Arxiu Comarcal, com és lògic, una exposició doncs, organitzada per un arxiu, hauria de ser així, i que d'alguna manera permet aproximar-nos a una petita part dels fons que ens permeten il·lustrar i que ens permeten conèixer. Són petits documents que ens obren unes finestres a aquell 1848 i sobretot aquesta història de 175 anys que s'ha desenvolupat a l'entorn de la qüestió ferroviària. La nostra comarca no seria la mateixa si no hagués estat per el ferrocarril, nosaltres no seríem els mateixos si no fos per el tren, si no fos doncs, perquè ens hem anat a formar a universitats o a escoles o a instituts, tota la gent d'aquesta comarca s'ha mogut, conec moltíssima gent doncs, que venia a fer batxillerat aquí a Mataró i conec, no hauria estat possible sense el ferrocarril i moltíssima gent que conec jo mateix, que vam estudiar la carrera, si no hagués hagut el ferrocarril no sé com ens ho hauríem fet i molt probablement molts nosaltres no hauríem estudiat. Per tant, aquesta comarca s'ha fet el tren i el tren ha fet la comarca i valia la pena que nosaltres de l'Arxiu Comarcal ens eduquéssim. Ho hem fet amb molt plaer i molt ben acompanyats. En aquesta comissió, s'ha referit al regidor, aquest grup de sants, que hi havien representades moltíssimes institucions i me'n deixaré algunes. Hi havia la Fundació de Ferrocarrils Espanyoles, Renfe, Adif, Rodalies, l'Associació Ferroviària d'Entitats Ferroviàries de Catalunya, hi havia el Cercle Miquel Biada, com no, el Consell Comarcal, l'Ajuntament de Mataró, que l'ha encapçalat, i modestament nosaltres, que estàvem allà fent la comparsa. La realitat és que nosaltres, amb el Centre amb el Cercle d'Història Miquel Biada, ens vàrem reunir ja farà, no sé, potser un parell d'anys, i vàrem traçar unes petites línies, és a dir, objectius que podíem assolir. L'exposició, l'edició d'un llibre, un petit documental, poden veure una píndola de 12 minuts que tenen a baix, una unitat didàctica, una pàgina web, bàsicament tot allò que ens vàrem comprometre, senyor Bonamussa, puc dir que allò que ens vàrem comprometre ho hem assolit. Avui no les tenia pas totes perquè els llibres han arribat fa escassament 3 hores i fins fa 3 hores tenia la via Horta a punt d'esclatar, però han arribat. I la realitat és que avui presentem aquest llibre. Jo els voldria explicar bàsicament la gènesis d'aquesta publicació. Fa temps, el senyor Manel Cossacs em va venir a veure i em va dir: escolta, s'acosta el 175è aniversari, fora bo que rellencéssim la publicació que vaig fer l'any 98, em sembla, sobre Miquel Biada. Sabeu que aquest llibre, que és canònic, que és la biografia més ajornada fins als nostres dies de Miquel Biada, doncs la va
va fer el senyor Cossacs, doncs, fent un periple doncs, per arxius americans, perseguint aquesta vida d'aquest indià que és Miquel Viada. Ja ho vaig dir l'altre dia a la televisió i ho torno a dir ara. Miquel Viada és una persona que fa de frontissa entre un món, el món antic, el món colonial, un món que podríem dir que té unes arrels des de la mateixa descoberta d'Amèrica, aquest assedegament, no? aquesta habilitat per als diners, la fortuna ràpida que es podien fer a Amèrica. Malauradament, Miquel Viada forma part d'un d'aquests exponents i no es pot amagar, forma part de la seva història, però també és veritat que és la persona que plega la pàgina i almenys a la nostra comarca ens aporta un dels elements més moderns que hi pot haver. Va estar en crisi durant molt de temps, és el ferrocarril, no? Ha estat en crisi, hem debatut. Hi ha llocs al país on han desaparegut línies de ferrocarril. Aquesta nostra no va poder desaparèixer per la seva altíssima freqüència i la seva gran quantitat de clients, usuaris, però la realitat és que nosaltres ens va portar el progrés. Per tant, Miquel Viada és aquesta persona. Sabem que és una persona, és un personatge que és complicat, i jo, en el llibre, bàsicament, el que vaig dir, quan va venir Manel, vaig dir no podem reeditar un llibre que ja ha estat editat, no tindria massa sentit. El que sí que li vaig dir, que el que podríem fer és condensar part d'aquell llibre. Aquell llibre està editat i ha tingut el recorregut que ha tingut i segueix estant a les biblioteques de la nostra comarca, i aquell llibre és una grandíssima aportació, però ara valia la pena reformular-lo. Llavors, en aquest llibre, la proposta que l'ha portat Manel, doncs mirem de condensar aquesta biografia de Viada, perquè òbviament no podem fer un llibre sobre el primer tren i no parlar de Viada, seria com, no sé, no s'entendria. Per tant, doncs, vull agrair al senyor Manel Cossacs doncs, que ens va oferir doncs, tot el seu coneixement, la seva ajuda en un temps que no ha estat fàcil per ell personalment, però hem treballat molt bé, sempre amb el senyor Manel Cossacs es treballa molt bé, i hem pogut fer doncs, que fer realitat doncs, aquest nostre somni, que era d'alguna manera rellençar, però sobretot actualitzar aquesta biografia de Miquel Viada. A l'altre costat vaig tenir, se'm va aproximar l'amic Xavier Nubiola, que em proposava, i d'aquí m'excuso, ell proposava fer un llibre bàsicament d'enginyeria. Ell és un enginyer, és un gran divulgador cultural, però ell volia divulgar les grans qüestions de l'enginyeria vinculades al ferrocarril. I jo li vaig dir, no el comprarà ningú. Encara ho veig. Però no és important que un llibre el compri algú. El que és important és que hi hagi algú que tingui la decisió d'editar-lo. Jo vaig parlar amb l'editorial i vaig dir, home, hi ha aquesta opció. Tenim l'opció de rellençar la biografia d'enviada del senyor Manel Cossacs, i per l'altre costat tenim l'opció de fer un llibre d'enginyeria. I llavors em va dir, diu, ja és una aventura fer un llibre, és doblement aventura fer-ne dos, després un llibre únicament d'enginyeria i un llibre que sigui únicament una biografia. Vostès saben que les biografies és algo que, des d'un punt de vista historiogràfic, és una cosa com antiga. Recorden el Premi Lluro? Inicialment el Premi Lluro era biografies. Després va passar i va ser monografies, però inicialment perquè la història tenia aquest element vindicatiu, no? De persones que celebraven. Bé, l'editor va dir, fem una cosa, intentem fer que dels dos projectes treure un artefacte que puguem posar en unes cobertes i que sigui un llibre. Bé, aquest ha sigut un repte que podria semblar un repte majúscul si no fos perquè els socis són gent molt seriosa, molt rigorosa i perquè també l'editorial ens ho ha posat molt fàcil. I la realitat és que el llibre que avui presentem és un llibre que té bàsicament tres capítols. Un primer capítol que és la biografia de Viada i el seu periple americà i el seu contacte amb el primer tren de Cuba, que va voler participar i no va poder participar. Un segon capítol que és la posada en funcionament de la companyia, la primera companyia, la Camina de Hierro, i la posada en servei del primer ferrocarril, Barcelona Metro. I un tercer capítol que és, nosaltres no podíem fer un llibre que fos únicament, ja em perdonaran, Barcelona Metro, tenim una comarca que va més enllà, va fins a Tordera, fins a Palafolls, nosaltres volíem fer el llibre que fos la història de la línia del Maresme, és un deure autoimposat, i nosaltres vam fer aquesta història, l'hem allargat fins a les seves ampliacions, no? Fins a allò que anomenem l'empalme, l'entroncament, que ens uneix amb la línia del Vallès i que ens porta a Girona i a França. I bàsicament el llibre que hem fet doncs, té aquests tres capítols. Per tant, dos primers,
obra de Daniel Cossacs i un tercer obra del senyor Xavier Nubiola. I què hem fet per donar satisfacció a l'amic Nubiola? Doncs hi hem fet unes petites dosis d'enginyeria, petites dosis que siguin comestibles, que siguin digeribles. I per tant, doncs, hi ha uns petits textos, nosaltres els dèiem, destacats en relació, doncs, a qüestions bé d'enginyeria, bé algunes anècdotes vinculades. I bé, la qüestió és que és un llibre que, és veritat, és un llibre de consulta, però és un llibre que es pot llegir i que a més és un llibre ple de curiositats una mica aquí i allà, que pots llegir sense haver-te'l de llegir des de la primera pàgina fins al final. Per tant, és un llibre que aborda una qüestió, que és que a dia d'avui cada vegada ens costa més llegir, habituats a llegir notes en 140 caràcters, i cada vegada allò que diuen un post, ja no és ni un article, un post vol dir algo molt curt i que té una imatge. Doncs bàsicament el llibre està farcit d'això, posts, per tant, una imatge i un petit text que es pot anar llegint. Bàsicament el llibre que els presentem avui és això. Jo ara sí que passaria la paraula a Manel Cossacs i ens ho hem de passar tots d'això. Bàsicament de la figura de Miquel Biada. Parlaré de Biada i del tren. Ho faré amb paraules de l'enyorat doctor Antoni Comas i Pujol, que va pronunciar fa 50 anys al cementiri dels Caputxins el diumenge dia 1 d'abril de l'any 1973, lavant la tomba de Miquel Biada en commemoració dels seus 125 anys de la seva mort. El doctor Comas indica que no li semblava oportú en aquell acte, i menys davant les cendres d'un home tan il·lustre, que parlés de la seva vida, ni tampoc de les dificultats de la instauració del ferrocarril al nostre país, quan encara no feia 25 anys de la seva inauguració a Anglaterra. Tampoc va dir que faria una oració fúnebre. Seria profitós, afegir el doctor Comas, que féssim una extracció dels fets concrets unida als detalls biogràfics que tots coneixem, i procurar veure l'activitat, la labor i l'aptitud d'aquest gran matroní des de la perspectiva de l'expansió econòmica, històrica i cultural del nostre país. Autoritzen enfocar-lo d'aquesta manera les mateixes paraules de Biada en el seu testament, on va dir que el camí del ferrocarril farà honor a Catalunya i formarà època en la història dels grans avenços de la meva pàtria. El doctor Comas proseguí el seu parlament contextualitzant i dient que en una sessió de l'Ateneu de les Lletres de Barcelona, un any abans del naixement de Biada, nat, com sabeu, l'any 1789, un jurista proclamà solemnament que havia arribat el moment de la reestructuració de la llengua i de la literatura catalana, que havia aconseguit una gran pujança i importància. Era aquesta la reacció típica d'un home format a l'època de la Il·lustració, sobretot referent a la concepció entre les relacions de la cultura i el procés econòmic d'un país. Miquel Biada, segons l'enyorat Antoni Comas, fou un home molt
compromès de mentalitat amb el segle de la Il·lustració. Aquí li va arribar els aires del romanticisme d'Europa i que entraren a Barcelona l'any 1823, expandint-se a la resta de la península. Penseu, afegeix el doctor Comas, el curiós que resulta i simptomàtic a la vegada que la primera revista que introduí els aires romàntics a Barcelona i a la resta d'Espanya es digués El Vapor. Pensem que Catalunya ha estat sempre l'avançada en aquest terreny de les innovacions de les que no anem a fer una recopilació, però sí citar una d'elles, com la que estem commemorant. A Catalunya arriba el primer tren de la península gràcies a Miquel Biada. En una època en la que Miquel Biada inicia les gestions per a la instal·lació del tren, muntar a l'efecte una societat en la que a Catalunya arrencaren uns avenços considerables en el terreny econòmic i en l'industrial. Això no sempre comprès, desgraciadament, per part de qui havia d'entendre-ho i per qui havia de col·laborar, i a vegades tampoc pels propis catalans que havien de participar en aquesta empresa. És per això que cal apreciar l'actitud i l'activitat de Biada dintre d'un gran moviment de revolució liberal i burgesa que es produí a Catalunya entre els anys 1833 i 1844. Revolució que salvà i elevà el país fins a uns nivells no solament econòmics, sinó també de caràcter cultural. Miquel Biada és una manifestació evident d'aquest esperit, lligant la seva figura amb la de Bonaventura Carles Aribau. Els dos molt fidels a la causa hispànica, un portat d'administració de tota la nació i Biada defensant a les colònies la monarquia i la fidelitat a la metròpoli. Citar també el doctor Comas que la successora de la revista El Vapor fou El Europeu, apareguda l'any 1833, any de l'inici de la Renaixença, i la famosa Oda a la Pàtria d'Aribau. Biada conegué les primeres manifestacions de la Renaixença, amb la famosa gramàtica i apologia de la llengua catalana. Gramàtica que obrí les portes de la Renaixença, patrocinada per la Cambra de Comerç, que promogué tantes i tantes iniciatives de caràcter industrial. Els fets històrics, digué el doctor Antoni Comas, no es produeixen mai perquè sí, ni aïllats ni sols, sinó que per unes causes. És precisament d'aquest esperit emprenedor, també d'aquesta Catalunya plena de possibilitats, de força, d'energia, talent, que surt Miquel Biada, del que avui commemorem els 125 anys de la seva mort. I fins aquí les paraules de l'enyorat doctor Antoni Comas i Pujol. I jo, per la meva part, acabo proclamant que Miquel Biada i Bunyol ha posat Mataró, la seva estimada ciutat natal, a la història de la península ibèrica i a la del ferrocarril, amb la seva decisiva aportació per l'arribada del camí de ferro al ferrocarril, que va revolucionar i modernitzar el transport de viatgers i de mercaderies de tota la península. De tot plegat,
ja fa 175 anys, que ara estem commemorant. Gràcies, sobretot, al nostre insigne Miquel Biada i Bunyol. I res més. Moltes gràcies. Jo no he preparat cap parlament, però podríem veure un tastet d'algunes fulles del llibre. Amb aquesta imatge tenim la portada i la contraportada, i moltes, com ha dit Alexis, moltes d'aquestes imatges o bé són de l'arxiu o són de les imatges que jo havia reunit durant 20 anys i que ara formen part de l'arxiu també. Aquí només destacar aquesta imatge, que està molt ben triada, i són uns obrers que estan instal·lant els carrils del tren. Són anglesos. No tenim la fotografia dels que ho van fer a la nostra línia, però bé, també eren molts d'ells anglesos, molt personal, especialitat era anglès, i és el tipus de via que es va instal·lar aquí. O sigui, està molt ben triada. L'índex, el preàmbul que va escriure l'Alexis, i comencem forts, perquè aquesta és la... Ve a la imatge, eh? També el text a mi m'ha sorprès i penso que és una introducció molt aturada del llibre. Aquí teniu l'estació monumental de França, que va ser la més important de la línia, amb una fase de construcció. I un dels primers trens innovadors de les locomotores, concretament són la locomotora Martell alemana, que va estar desenvolupada amb tècnics catalans, de la maquinista terrestre i marítima, amb ajuda d'un constructor alemany. Aquesta imatge expressa sempre la voluntat de Mataró de recordar aquesta efemèride, i mai ha faltat Mataró. La demostració és que ara estem aquí reunits per aquest motiu. I el monument, que es va establir la costum d'oferir una corona de laurel, de llorer, des del centenari, i s'ha mantingut. I el dia 28 ho repetirem. Això és la guerra de les medalles. Aquesta és la medalla de la comissió local, el centenari, sí, la correcta, enviada i el ferrocarril. I aquesta és la medalla oficial, que sorprenentment introdueix el marquès de Salamanca. I després de molt insistir, van consentir posar en segon pla el Miquel Biada. Quan el marquès de Salamanca aquí no... Potser el Madrid era poder... I es va fer justícia amb el segell, però 25 anys més tard. El segell que s'hi commemorava, Miquel Biada. Però si us fixeu, mai parla del primer ferrocarril de la península, ni espanyol, ni res. Malauradament, Biada va morir abans de la inauguració, com diu aquí, el 2 d'abril de 1941. I aquest és el mausoleo que està al cementiri dels Caputxins. Aquest és el primer capítol que ja l'ha comentat en Manel i anirem passant. Moltes imatges són innovadores. Aquesta, per exemple, és de la família Biada, que va ser dit pel llibre i no ha sigut publicada. Més coneguda és aquesta, el famós quadre, que es fa, es veu al port de Cuba, o sigui que hauria de ser a l'última època de Biada a Cuba. Caminos para el azúcar, aquesta referència que fem al llibre, al ferrocarril, que és una precuela, que es diu.
el segon capítol i és la construcció del ferrocarril Barcelona-Mataró. Aquí tenim les primeres accions de la companyia, que per cert l'original es troba a l'exposició del museu, o sigui, el portal original d'aquesta acció. I aquest és ja el primer document de la companyia, que el trobem l'original a l'exposició d'aquí de l'arxiu, i és el Camino de Hierro de la reina Madre Doña María Cristina de Borbón. Sempre en aquella època s'intentava fer referència a personalitats que protegissin el ferrocarril. Era una costum. Aquesta imatge és coneguda, aquesta no és novedosa, és la primera intervenció que inicia la llegenda d'enviada, que ell resol el problema quan els anglesos es volen retirar perquè no es fa efectiu les accions, els compromisos que des d'aquí es tenien que fer, i enviar-ho resol. I es diu que aquí s'inicia la llegenda. Són més imatges del llibre, potser no les podem comentar totes, estan explicades al llibre, ja ho veureu. Gravats de l'època, de com era el funcionament d'aquest transport col·lectiu, que era una novetat. Sí, companyera. Sí, no, com veieu, al ferrocarril hi havia tres classes. Els passatgers anaven amb tres classes. La primera, que era la més cara, 10 reals, i veiem tot ordenat, la gent ben vestida. La segona, doncs ja veiem, era la més utilitzada, hi ha més empallons per pujar els vagons, cotxes, que es diu, per passatgers es deia cotxes, i eren uns vagons que no tenien finestres, no tenien vidre a les finestres. I això, a la premsa de l'època, trobem queixes de que feia fred o passava l'aire, o intentant posar unes cortinetes que no va ser suficient. Però el pitjor eren els de tercera. Aquesta seguida va desaparèixer, sobretot per la competència ja amb el de Mediterranquet, que va començar amb altres aires. I aquests eren realment vagons de mercaderies adaptats a passatgers, i no tenien sostre. I es deien cotxes banyera perquè, clar, quan plovia, s'inundaven. I els estacions els havien d'anar buidant. Això és real, està documentat. A vegades ho explico i no s'ho creuen, però sí, va ser. Aquests plans formen part d'un inventari de finals del segle XIX que formen part de l'arxiu, estan a l'exposició que teniu aquí a baix, i són únics. És l'únic, aquest fa referència, és l'únic plan conegut de la locomotora Mataró. O alguna, perquè van ser quatre iguales. No vol dir que sigui exactament la Mataró, però eren del tipus Mataró. Amb cotes i sabem les dimensions i tot. Aquest pla no es coneixia abans. Realment és un descobriment important. Són més imatges. El túnel del Montgat, la muntanya foradada, que va cridar molt l'atenció. També hi ha fons externs, aquest és de l'Ajuntament de Barcelona, que és el moment, el tren d'honor, el tren inaugural, sortint del turó de Montgat, quan encara no s'havia extret la pedra, que després el va reduir en una tercera part. I aquest dibuix és del Gustavo Doré, i és la imatge que tenien els francesos, o els estrangers, quan venien aquí i deien, ostres, és un tren que va pel mar, el veiem que navegava per aquí. Sempre cridava l'atenció. Era un atractiu turístic, però ens ha portat molts problemes, que encara en tenim. Per exemple, demà en parlaré al Congrés, tinc un comunicat que parlaré d'això. No sé si sortiré viu o... És un tema molt discutit. Aquesta imatge està
el museu i és el motllo de guix del relleu que es troba al Palau de Justícia. I a mi m'agrada molt perquè la locomotora té detalls que vol dir que l'artista va veure la locomotora original, que es guardava com una relíquia als tallers del Palau. I la va veure. I la medalla inaugural, per suposat. D'aquesta medalla només dir que a mi crida l'atenció que ja es parlava de la denominació d'origen Catalunya, DOC. Sí. Després m'han explicat que no era això, sinó vol dir Deo Optimo Creato. O sigui, que vol dir que els homes han fet un ferrocarril que està molt bé, però Déu ho faria millor. O sigui que no molestem a cap Déu ni res que no... A les anècdotes, hem parlat ja d'anècdotes, com per exemple el de l'Alsac, que eren només guarderies, que per la nit anaven amb un sac a recollir el carbó que havia caigut, que no s'havia sigut cremant dels trens, i la gent, clar, va dir, ostres, l'home de l'Alsac existeix. I va passar moltes coses. Tot està explicat. Un òmnibus, aquest és el primer òmnibus, línia d'òmnibus de l'estació de Mataró per continuar cap a Figueres o molts altres llocs. O sigui, que la tracció de sang no es va veure renovada pel ferrocarril, sinó que va continuar tenint feina per anar al destí final. El tren i el mar, una relació de mort, el que es deia, portar problemes a aquesta proximitat al mar. I ampliacions, i som més intervingut. Aquest capítol, la base, és d'en Manel, però jo he intervingut en temes tecnològics. Aquests documents són de l'estació de Mataró i veiem que les fotografies que tenim vistes de l'estació de Mataró és que el cos central té dues plantes. Doncs bé, inicialment era molt similar a l'estació de Barcelona. Això és un document de l'arxiu, és un fons de l'arxiu inèdit. Descobert per Alexis i demostra que és d'una sola planta. I posteriorment, amb una ampliació, es va fer a l'edifici, al cos central es va construir una... Parlem de telecomunicacions, el tema tecnològic, jo he ficat la meva aportació. Els ponts, parlem dels ponts, aquest sobretot, el de la Tordera, és molt important perquè el constructor va ser la casa Charles de Berger. És una casa molt important, pionera a la seva època. I penso que quan aquest pont, el que quedava d'ell, s'ho va endur la Borrasca Glòria i es va construir un nou, es tindria d'haver fet una mica més d'homenatge. O sigui, es van derrocar el que quedava i no es va fer justícia. Fotografies ja conegudes, però que són imprescindibles, també estan explicades al llibre, com aquesta famosa fotografia de la fusió de les dues companyies, la de Granollers i la de Mataró, i més imatges. Parlem de les... La red catalana es va anar formant a base de fusions. Realment no va ser una red massa planificada, sinó que van ser companyies privades que es van anar fusionant fins a arribar al buit català. Aquest document és un pòster enorme, està a la posició de baix, i és un document del segle XIX que l'hem pogut rescatar. I ve l'època durada. L'època durada és la MCT, Madrid-Zaragoza-Alicante. Es volia fer que aquesta línia fos la Côte d'Azur, la Niça catalana. Va ser una imatge, un somni, que realment no es va fortificar, però es van construir estacions monumentals, etc. Aquí tenim l'Eduard Maristany, que és l'impulsor d'aquesta època. Més túnels, fonts, les estacions aquestes monumentals, que moltes s'han perdut, altres es conserven, com la de Mataró. Com veiem l'estació de Mataró, hem de veure una època
que es volia fer una línia a nivell europeu, com la Costa Blava o una cosa així. I comencen els enderrocs d'accident. Això és el pont de senyals o d'enclavaments, que hi havia l'estació de França, a l'interior, els mecanismes, les palanques, es conserven al Museu de Vilanova, però l'estructura s'ha perdut. I arriba la Renfe, o sigui, toquem tota l'evolució del ferrocarril, i la Renfe el que porta és l'electrificació. Precisament Mataró va ser dels primers llocs on es va fer, a títol d'exemple, una de les primeres electrificacions. A mi aquesta imatge m'agrada molt perquè compara dues èpoques. L'època MZA i actual. Una unitat elèctrica tíbia, que és el més modern que hi ha ara. I aquí tenim el pescador, tenim igual. La foto la vaig fer jo i vaig dir, moment, pari aquí. I parlem de l'últim que ha fet Adif, ara el gestor d'aquesta línia a nivell d'infraestructura és Adif, i va fer el nou pont de la Tordera, que per mi és una meravella. Podem criticar coses, però per mi és una meravella des del punt de vista d'enginyeria. I un sol carrer. Sí, bé, però és una meravella, perquè sobretot ha guanyat molta alçada. Un dels problemes dels ports que tenim a la nostra línia és que l'estat tan a vora de la desembocadura dels rius o rieres és que és molt baix. No tenim cota, o el que es diu alçada. I aquí s'ha aconseguit augmentar molts metres del que hi havia fins aquell moment. O sigui, jo només per això s'ha solucionat molt bé. Podria haver sigut de dos carrils? Doncs sí. Però bé, això per mi és més decisió política que no pas. Els enginyers fan el que se'ls diu. I després l'espollera de carrera. Que bé, també té moltes coses, però també és una obra molt important. I no entrarem en detalls, però realment a curt termini penso que fa falta coses d'aquestes. A llarg termini no ho sé, ja no vull dir res. Veniu demà que ho explicaré. Què? Vol ser un camí de ronda, també. Sí, però no deixen passar, està prohibit passar. Que la gent passi. Però que té cada instrument i aconsegueixis. I bé, acabem amb aquesta medalla commemorativa. No hem perdut el costum de fer medalles commemoratives, però s'ha de dir que passar. Moltes gràcies. Segur que teniu moltes ganes de comprar-lo, de tenir-lo i de poder mirar aquestes imatges, perquè és un llibre que té un gran volum d'imatges i un gran treball al darrere. I per tant, jo el que volia fer primer és aquest agraïment en nom del Consell Comarcal que ha participat en aquest projecte als autors per la feina que han fet, tot i que sospito que han disfrutat molt fent-la. I també un agraïment a l'Ajuntament de Mataró, amb qui hem pogut col·laborar amb aquest projecte i espero que n'hi hagi molts més d'ara endavant. I també les altres institucions que estan participant en aquesta commemoració, que és important, és una commemoració que ens explica el que som i per què ho som. I com deia l'Alexis Serrano, el Maresme com a comarca en bona part existeix tal com és, gràcies al ferrocarril. Estem parlant d'una comarca en què el territori prové de partits judicials diferents, per exemple, Arenys, Sant Celoni, va per una banda, després hi ha la part més nord del Maresme, enganxada a la Selva i l'Api, al principi de la Costa Brava, i el Maresme sud, que és com un ànex de Barcelona. Per tant, com a comarca, allò que ens uneix i allò que històricament la conforma és el tren.
A mi m'agradaria fer alguns comentaris sobre la importància d'aquest llibre. Per una part, perquè ens indica la importància de la història local, de com les persones que es dediquen a investigar sobre els pobles i les ciutats de Catalunya acaben acumulant un munt d'informació molt detallada que a l'hora de fer història, diguem, general, no, d'un fet tan important com és la primera línia de ferrocarril de la península, ens aporta un context riquíssim d'informació, de dades i de història i de biografia, també, no? Com és aquest cas, el cas de la biografia de Miquel Viada. Per tant, una reivindicació, vull fer des d'aquí, una reivindicació de la història local i de la importància, que a vegades sempre la deixem en aquella categoria de disciplina menor dintre de la història, i en canvi segurament és d'on podem connectar millor entre el que som, cadascú de nosaltres com a membres d'aquesta societat i en conjunt amb el nostre passat. I també, en aquest cas particularment, cal agrair també totes aquestes persones aficionades al tren, les entitats, no? El Cercle Històric Miquel Viada, la gent que es dedica també des de l'enginyeria, des del voler conèixer, no? aquest coneixement moltes vegades autodidacta, que té una gran importància i que en aquest llibre, diguéssim, hi té doncs, alguns dels resultats que ens pot aportar i que ara es trasllada doncs, als lectors. I també hi afegiria encara més un altre vessant, que són els arxius privats, no? Que en conjunt amb els arxius públics, com és aquest arxiu comarcal, doncs, també són dipositaris d'aquests recursos que ben endreçats, ben explicats, doncs poden, ens aporten aquest llibre, no? Aquest format que és digerible, que és divulgable, que és consumible pel gran públic i, per tant, d'alguna manera traslladen tot aquest coneixement cap al gran públic. I, per tant, jo crec que és un dels mèrits de tot aquest treball que s'ha fet en el llibre, que ve de tota una sèrie de treballs o d'aportacions que fa moltíssima gent, tant per afició, tant per doncs voler col·laborar en la història local, com per, des de la professionalitat, no? com hem anat sabent. I també volia destacar, com ja ha fet en Xavier Nubiola, no? la profusió d'imatges que hi ha en el llibre i que són una riquesa, jo crec que molt important, i que fan molt, molt interessant aquest llibre i molt important per aquesta commemoració. Em sumo també al prefaci del director de l'arxiu en el llibre, que veureu que és una reflexió que és molt interessant sobre el paper de la història, de l'explicació històrica, de la història rigorosa en relació amb la memòria. No? Moltes vegades, a mi m'agrada parlar de les memòries incòmodes. No? Miquel Viada té una part incòmoda, no? relacionada amb el que és la història també del Maresme, de la nostra comarca, de la gent que va anar a Cuba, de la gent que va participar en el comerç d'esclaus i de la gent doncs, que des de la posició de privilegi doncs, decidia coses que avui dia ens semblen que no, bueno, no encaixen, de fet no és que ens sembli, és que no encaixen en els nostres valors, però que en canvi la història ens explica com aquestes persones van influir d'una manera capdalt en la nostra societat. I per tant, per molt incòmodes que siguin alguns aspectes de la història, doncs és bo conèixer-les sense prejudicis. I finalment volia destacar doncs, la importància del tren com a element transformador del territori. Jo crec que al mateix nivell de qüestions que estem comentant avui dia com internet, com intel·ligència artificial, l'existència mateixa, com he dit, de la comarca del Maresme es deu al tren. I també, en relació amb el tren, jo crec que el llibre també, la introducció que fa amb la biografia de Miquel Viada ho posa en evidència, la importància també de les colònies en relació a la nostra comarca, la importància de Cuba, la importància doncs, de les altres colònies
on aquestes persones doncs, que van anar a fer fortuna van aprendre o van adquirir idees o van adquirir projectes i van portar-los aquí. No només estem parlant de les cases dels indians o d'alguns exotismes, sinó d'elements fonamentals com és el cas del tren. I finalment, crec que hem de recordar que aquest és una línia de ferrocarril, com dèiem ara, tocada pel mar, en el bon sentit. Jo recordo trobar-m'hi algunes vegades amb Manuel Pollàs i llegir en un article que vaig pensar, mira, coincidim plenament amb aquesta idea. Ell deia, Manuel Pollàs deia en aquest article que era la línia amb les millors vistes del món. No sé, pot haver una línia de tren que tingui aquestes vistes al mar, que et sembla que realment navegues damunt del mar en algunes parts de... I és un dels al·licients de poder agafar el tren per anar a Barcelona o per tornar-ne. No? Però això té una altra contrapartida, que és el futur. No sabem quin serà el futur de la línia del tren, però segur, segur, que allò que es decideixi sobre el futur d'aquesta línia ens marcarà d'una manera tan important com ens va marcar l'inici d'aquesta línia. I res més, us volia felicitar i espero que puguem llegir un llibre i que us agradi. Senyores, senyors, gràcies per la vostra presència. I en primer lloc, i abans d'agrair-ho, sobretot vosaltres, fer-ho en els que ens han presidit avui aquesta taula. El primer tinent alcalde de l'Ajuntament de Mataró i la ponent de Cultura del Consell Comarcal. També tenim altres regidors que ens acompanyen avui aquí. I tots vostès que ens donen l'escalf necessari per continuar aquesta tasca d'anar en el fil. El tren que és el futur i enviada que va ser un gran emprenedor. Tenim unes medalles que havien fet anteriorment commemoratives de viada i el tren i aquí els les donarem a Alexis Serrano. Gràcies. A Manel Cossacs. I el senyor Xavier Nubiola. Després tenim també una medalla, que és aquesta, que l'entregarem al director de l'Arxiu Comarcal, tota vegada que tenim d'agrair-li, ja ho hem fet altres vegades, però avui cal recordar-ho, agrair-li la col·laboració estreta que ha tingut amb tots nosaltres per poder-ho a terme aquestes vetllades. Per a l'Arxiu. Gracias.